La família Mas Sedònia va d'excursió. Vet aquí una vegada, un bonic dissabte de juliol, quan el sol solet brillava amb tota la seva força, que la família Mas Sedònia van decidir anar d'excursió al bosc de la muntanya Pestanya, que no era massa lluny d'on vivien. Van anar-hi la Judit, el Martí, que era germà de la Judit, i la seva tieta Raquel. Quan van arribar al bosc de la muntanya Pestanya, es van trobar una sorpresa desagradable. Tots els que hi vivien estaven amoïnats i enfadats perquè aquell bosc sempre estava brut i no hi havia moltes flors, degut a les trapelleries d'una bruixa que es dedicava a embrutar el bosc i posar obstacles a tothom qui hi anava d'excursió, i també als animals i a les plantes que hi vivien. Els animals i les plantes així els hi van explicar. Primer va parlar la Fulla Mulla, que els va dir: Aneu en compte pel bosc, perquè la bruixa maduixa en farà de les seves. És molt trapella. No us allunyeu del camí. Després va parlar la Tortuga Clotilde, que els va dir: La bruixa maduixa buida les papereres que hi ha i escampa tota la brutícia. Papers, vidres... Ens heu d'ajudar! I finalment la Florentina, va dir: Així no podem viure. Amb aquesta brutícia i totes les trapelleries de la bruixa maduixa, cap altra flor vol venir a viure a aquest bosc. Tots tres van donar les gràcies per avisar-los i van seguir la seva excursió. Mentrestant, la bruixa maduixa ja n'estava fent de les seves i estava buscant la manera de fer-los laguits amb la seva màgia, sense que ells la veiessin. I amb la seva màgia va fer que s'allunyessin del camí i es perdessin, sense saber com tornar. Però aleshores la Raquel va dir: No patiu, amb el mapa, la brúixola i els càlculs dels azimuts tornarem a trobar el camí. I així va ser. De seguida van tornar a trobar el camí, fent que la bruixa maduixa s'enfadés perquè no se n'havia sortit amb la seva. Aleshores, la Judit, en Martí i la Raquel, mentre passejaven, es van trobar un munt de brutícia, ampolles de plàstic buides, restes de papers i de plàstics. Sabien que havia estat la bruixa maduixa. Ells van agafar una bossa de plàstic que duien a la motxilla i van posar-hi totes les restes per poder llançar-les quan trobessin un contenidor per reciclar, i van continuar el seu camí. La bruixa maduixa, enfadada perquè havien trobat el camí i perquè havien recollit tota la brutícia, va decidir seguir fent-los la guitza. Va deixar una ampolla de vidre i restes de vidres. Més tard, la Judit, en Martí i la Raquel van veure tots aquells vidres i l'ampolla. La Raquel va dir-los als nens: No toqueu els vidres, ja els recullo jo perquè no us feu mal i els guardaré bé per després llançar-los en un contenidor de reciclatge. Però en Martí va veure l'ampolla i va pensar que la podia agafar. Però el que no sabia és que l'ampolla cremava, perquè el sol solet l'havia estat escalfant. Au, m'he cremat la mà, va dir en Martí. Aleshores, la tieta Raquel li va posar abundant aigua freda a la mà i si li haguessin sortit bullofes no li hagués rebentat. I de seguida es va calmar. Mentre seguien passejant pel bosc, van trobar amagada i preparant una altra malifeta a la bruixa maduixa. Li van explicar que hauria de deixar de fer aquestes malifetes perquè tots els animals i les plantes del bosc ara no hi poden viure i estan tristos, i que hi ha moltes flors que han marxat per culpa seva. A més, li van fer veure que amb la seva màgia podria ajudar a netejar tot el que s'embruta i a cuidar tots els animals, les flors i les plantes que hi viuen, perquè tots hi estarien més a gust i estarien més contents, i així hi hauria més flors al bosc. I és així com la bruixa maduixa va aprendre que el bosc s'ha de cuidar perquè tots els animals, les plantes i les flors hi puguin viure feliços. La Fulla Mulla, la Tortuga Clotilde i la Florentina van donar les gràcies a la família Mas Sedònia i junt amb la bruixa maduixa van poder acabar el dia junts i contents. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.